Ara engegarem. Ja està. Sí? Aquí està. Hola, molt bona tarda. Benvinguts a la 18a sessió del repte de ser persona avui. Estem ja acabant el cicle, s'acabarà aquest mes de juny. I avui tenim una persona molt especial per nosaltres, el Xavier Guix. Una persona molt especial perquè, bé, és l'única persona que ens ha fet una conferència cada any, una xerrada cada any. De fet, és promotor i organitzador de les conferències des del 2003, en què va començar, que en feia 3 cada any, no? Perquè era el que tocava, no teníem molt... En aquell moment encara no havíem obert més el cicle. El Xavier és de Sant Boi de Llobregat i porta aquí precisament això des del 2002. Jo he tingut la sort de poder fer un trosset del seu recorregut vital, bastant a prop seu, si més no, encara que sigui per les conferències i també per altres coses que ens han ajuntat. I, penso que és una persona, és un gran comunicador, és un do que té i que, ja tots el coneixeu. L'altre és una gran capacitat intel·lectual, a la qual cosa li permet poder anar absorbint, anar estudiant i anar absorbint tot infinitat de tendències, de filosofies, de religions, de tot. I d'això en fa un mix i llavors ens ho comunica. Ell diu que és un... l'arquetip, que és un missatger, l'Hermes, el missatger, perquè té aquesta capacitat de transmetre tot aquest coneixement. El seu currículum, el sabeu, el podeu trobar tot arreu. Ell és escriptor, ell és filòsof, psicòleg, es dedica a l'autoconeixement, a acompanyar processos d'autoconeixement de la gent, a part de la seva feina com a psicòleg aquí a Cairós, i ha creat també l'espai sinàptic, en el qual, a part de fer els tallers dels cursos, de PNL, el que fa és el tema dels emprenedors existencials, que el mateix ens serveix a la gent que vulgui emprendre aquest camí de conèixer la seva existència, de l'autoconeixement, doncs és una bona manera. M'he dedicat a mirar totes les xerrades que ha fet, que com us hem dit són 18, són més de 18, perquè hi ha alguns anys que n'ha fet més, i la veritat és que aquí pots anar veient tota la seva evolució, una evolució que va començar parlant molt de comunicació. De fet, ens vam conèixer així, fent un curs de direcció per valors amb l'associació Gran Centre Granollers. Després ja hi va posar-hi les emocions, després va anar passant per l'època dels enamoraments i de les parelles, amb els seus llibres i amb les seves conferències, i ja més entrat en el coneixement, i ara mateix ja estem en tot el tema de la psicoespiritualitat. És la part més profunda, i anem continuant així. Res més. Moltíssimes gràcies i us deixo amb el Xavier. Gràcies. Se sent com jo... Sí, sentiu bé, Estàs encès? Sí, està encès, sí. A no ser que s'hagi apagat. Ara. Veus? Ara sí que se sent. Jo no em sentia i l'època del teatre em va ensenyar moltes coses. Una és a ser conscient de l'escenografia i ser quan t'escoltes, quan no, la llum per no et ve. I m'he posat aquesta mascareta que a més va molt bé pels que parlem, perquè l'altra és molt... En fi, no ajuda gens. I aquesta, doncs, almenys, com que els que parlem una mica, doncs, vulguis o no vas escopint. I això, doncs no es preocupi, senyora, que no... Vostè va protegida i jo també. És veritat, jo sóc ja com una peça de museu aquí a les conferències, perquè hi ha poca gent que hagi vingut cada any, però el mèrit per mi no és aquest, perquè això, mira, a vegades et conviden, jo encantat, i a més sempre tinc la sort que veniu uns quants, i és engrescador, em dona molta alegria, molta joia.
En tot cas, el mèrit és no haver-ne repetit ni una. És a dir, haver tocat molts temes. Clar, això té coses que vas dir, doncs, sí, aprendí de todo, però maestro de nada, no? Que diuen, toques moltes tecles però no en toques cap. És veritat, potser és així. En algun lloc també m'han definit com a polifacètic. Mireu, hi ha persones que a la vida són felices fent una sola cosa. I són molt felices. I hi ha persones que han de fer moltes coses per ser felices. Però no és un tema de quantitat. És un tema de curiositat, és un tema d'interès, és un tema de... Si m'apassiona això i després m'apassiona allò, m'apassiona allò altre, per què haig de fer només una cosa? Aleshores, a vegades, tenim tendència a voler que la gent es dirigeixi, sobretot els fills, quan s'orienten cap on han d'anar, volem que s'orientin en una sola direcció. I entenem que la dificultat de fer moltes coses és la dispersió. I efectivament, si fas moltes coses, et dispersaràs. Però jo no parlo de fer moltes coses alhora, sinó que al llarg d'una vida et permetis fer aquelles coses que vas desvetllant, que et venen de gust, que ara potser s'obre un espai que et crida l'atenció, et crida la curiositat, i per tant, permetre't viure en una vida moltes vides. No cal que en visquem només una. I d'una sola manera. Per tant, la xerrada d'avui... Ui, veus que ha marxat això? Espera't, que no sé si és el tocall o alguna cosa, perquè no, està obert. A veure, deixa'm tornar a obrir. Hola. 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 No, ja no sóc jo, Hola. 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 2 minuts. 2 minuts. Però aniré parlant, Se t'escolta. Sí, ja ho sé que se m'escolta, però al cap d'un quart d'hora ja em faltarà una mica... És que si tinc una mica d'augment de veu, puc anar a parlar més tranquil. Si haig d'anar forçant la veu, aleshores ja el sistema es va esgotar. El tema d'avui va una mica d'això. De fet, el títol no és que sigui enganyós, però vaig posar un títol que... Jo vaig molt per etapes, com us estic explicant, per diferents moments. I cada cop que he fet una xerrada aquí, ha representat, com molt bé i molt vivament la Montse ha fet, és cada etapa de la vida he parlat dels temes que jo estava vivint. Perquè si alguna cosa també crec que he fet una mica honestament és parlar del que he vist. Per tant, intentar teoritzar per un lector com jo i una persona que a més li agrada molt el coneixement és difícil. No utilitzar, no parlar, no fer servir el coneixement. Però sí ser honest en parlar d'aquelles coses que jo visc i que m'interessen en cada moment. Hi va haver un moment, temps enrere, no és ara, fa 4 dies, que em va interessar molt el tema de les veus interiors. Hola, ja està, veus? Moltes gràcies. I em va interessar perquè hi ha un concepte que s'empra molt a la psicologia, sobretot l'analítica, que és el concepte, ho diré en castellà, que és com jo ho vaig aprendre, com jo em va cridar l'atenció, que en diuen los otros en mi. Los otros en mi. I què vol dir los otros en mi? Els altres en mi. Uau, aquest concepte jo no l'havia pillat. I llavors vaig començar una mica a furgar, com faríeu tots quan us interessa alguna cosa, no? I em va interessar molt aquest, què vol dir los otros en mi? A més, és un concepte que us haig de dir que quan jo el treballo als cursos, quan vaig a fer cursos por ahí, em criden i treballo, sobretot treballo molt el tema de la ley del espejo,
I aleshores, una manera de treballar la llei de l'espejo, sempre els dic, el primer que heu d'entendre és com funciona el tema de los otros en mí. I tothom diu, ¿cómo? Los otros en mí. Sí, no és un concepte que el tinguem clar. Los otros en mí és molt simple. Des que soc petit, que visc en el món de les relacions. De fet, no hi ha cap ésser que es faci per si mateix. Tots ens fem en les relacions. Les relacions ens constitueixen. I com us podeu imaginar, les primeres relacions, papa, mama, germans, família, entorn més immediat, són les primeres veus que jo començo a escoltar i que començo a interioritzar. Però no interioritzo les seves veus només. Fixeu-vos que, a més, curiosament, tots acabem parlant com el pare o com la mare, tots som distingibles. Mira, parla igual que son pare, parla igual que el seu pare. Per què? Home, agafem el modus, el agafem. Però no és una qüestió de modus, no. És una qüestió de que a poc anem interioritzant, introjectant, que seria la paraula adequada. Anem introjectant tot allò que ens van dient i tot allò que escoltem de forma repetitiva i, per tant, missatges, ordres, prohibicions i permisos. A dintre meu van entrant tot un possi d'expressions, un llenguatge que a partir dels 7 als 11 anys ja comença a ser un llenguatge que el nen comença a tenir molt en si mateix. Abans ja el comença a tenir. El comença a tenir perquè el ser humà, per sort, el que ens distingeix per damunt de tot d'altres éssers vius és la capacitat de tenir consciència de nosaltres mateixos. El fet que jo sigui conscient de mi mateix és una meravella. És el que em permet justament que jo pugui endreçar, dirigir, moure la meva vida. Això li diem autoconsciència. I jo i vosaltres sou conscients de vosaltres mateixos. Això, quan s'ha estudiat el món animal, hem vist que era molt reduït. Potser sí que diuen hi ha alguna espècie, alguna, que té una certa consciència de si mateixa. És a dir, es poden veure un mirall i es podrien arribar a reconèixer, mínimament. Però és una consciència minsa, petita. En canvi, la nostra consciència és una consciència de mi mateix. I, per tant, des de la filosofia, diríem, és constitutiu el relacionar-nos amb nosaltres mateixos. Per tant, jo soc una relació amb mi mateix. Per què? Perquè tinc consciència de mi. I per tant són dos aspectes que estan la consciència del jo actor, el jo actiu, el jo que està fent coses, que actua, que pren decisions, que va cap aquí i cap allà, però al acabat hi ha un altre jo que observa tot això que estic fent, és el jo reflexiu, és un jo que si encara anem més enrere és el jo testimoni que es dona compte de tot el que fa. Jo soc conscient de tot el que faig i perquè tinc aquesta consciència puc adonar-me de com faig les coses i fins i tot les puc canviar. Bé, l'interessant aquí, per relligar el tema, és que aquest diàleg que estableixo amb mi mateix moltes vegades no l'estableixo exactament amb mi mateix, sinó l'estableixo amb altres que són dintre meu. I em preguntareu, però què vol dir dintre teu? No, dintre teu no hi ha nosaltres. No hi són, evidentment, físicament, com es podeu imaginar, no hi són. Home, clar que no hi són. Però, en canvi, els porto a dintre. Quina mare no porta tot el dia els fills a dintre? Qui no porta la parella tot el dia a dintre? Qui no porta les coses que li passen amb els altres a dintre? I, per tant, anem establint un conjunt de diàlegs que en diem veus interiors que estan relacionant-se amb allò que els altres ens han posat a dintre. I això ho podem observar amb exemples, que serà segurament el més senzill. Primer de tot, una noia fa 18 anys, la conviden o li organitzen una gran festa
És la festa de fer 18 anys, que a vegades celebra, la meva edat no celebrava això. Com a molt et deien, ara ja pots treure el carnet de conduir, alguna cosa així, però no es feien celebracions de fer 18 anys. Tot i així, les feien, ritus de pas. Aleshores, aquella noia, quan arriba el dia de la seva festa, s'hi apropa un noi, aquell noi se la mira amb ullets de que bonica que estàs, i s'hi apropa una miqueta. I llavors la noia de cop i volta no només sent les hormones que fan el seu, sinó que sent una veu interior que li diu: vigila que tots els homes volen el mateix. Uau! I es creu que és de debò. Creu que s'ho està dient ella. Creu que algun aspecte, alguna part d'ella li està dient: vigila, perquè tots els homes volen el mateix. Quan ella no tenia per res ni aquesta intenció que li passava pel cap ni havia pensat cap cosa d'aquest tipus. Però a l'hora de la veritat, quan arriba el moment, quan se li apropa algú, apareix la veu interior. Aquesta veu és seva? No. De qui és aquesta veu? De la iaia. Perquè la iaia, quan pelava patates amb ella de petita, li deia: nena, tu vigila que els homes tots volen el mateix. Vigila els homes, tu vigila. I aquests missatges, ordres, van projectant-se en nosaltres i no ens donem compte que els portem a dintre. I quan arriba l'hora de la veritat comencem a tenir un diàleg intern. Ara m'ha aparegut una veu que em diu que vigila. I llavors jo començo a parlar amb aquesta veu. Ai, però no sé si haig de vigilar o no haig de vigilar. Vols dir que haig de vigilar? Home, acabo de fer 18 anys, però clar, és veritat, potser els homes tots volen el mateix, potser que no. Ja està. Ja entro en el joc de les veus interiors, que són aquests diferents aspectes que han anat creant-se a través de la relació amb els altres i que han constituït en mi una sèrie de permisos, una sèrie d'obligacions, una sèrie de prohibicions del que està bé i del que no està bé, del que haig de fer i que no has de fer. Per tant, imagineu-vos una vida humana on contínuament m'apareixen veus que no sóc jo, però que el fet d'escoltar-les amb la meva pròpia veu, que evidentment no apareix la veu de la iaia. Si aparegués la veu de la iaia seria més fàcil. Mira, la iaia, calla. Però no parla la iaia, parla la meva pròpia veu. Tinc la sensació que sóc jo que m'estic parlant. I parlant, el fet que jo m'estic parlant em fa creure que allò és meu, no és de la iaia, és meu. I per tant, imagineu-vos quin cacau que ja començo a tenir quan haig de començar a distingir si les coses que em venen espontàniament, les coses que sento, les coses que em venen del pensament són meves o són dels altres. Ja us ho dic ara, la majoria són dels altres. Per què? Per una senzilla raó. Jo no ho he decidit. Jo no he decidit pensar en això. Jo no he decidit que ara vull entretenir-me a orientar-me. Ara no he decidit, no ho he decidit, m'ha vingut. I llavors aquí és quan els psicòlegs sempre ens agafa aquell atac de riure, perdoneu, ho dic així, aquell atac de riure perquè és quan la persona davant diu: qui vols que hi faci si me viene? Me viene. Clar, em ve. I és que és així, és una sensació que allò t'arriba, que allò et ve i que tu no ho has decidit, però et ve. I el fet que et vingui et sorprèn, i el fet que et sorprengui fa que hi posis l'atenció. I al posar-hi l'atenció comences a plantejar-te si potser això és veritat, si no és veritat, i aleshores estableixes un enorme diàleg intern, diàleg innecessari, perquè no té res a veure amb la teva vida, però ha aparegut. Aquesta és una manera de que apareixen les veus interiors, o com les veus interiors estan a la nostra vida apareixent en els moments més fotuts, en els moments més incòmodes. Per exemple, aquesta metàfora no és meva, però m'encanta i la faig servir perquè m'ajuda molt a poder-ho explicar. Imagineu-vos que estàs a la platja, que estàs al mar, que estàs en un lloc on has anat a prendre el sol i banyar-te una miqueta, i tot d'una dius: em sembla que m'aniré nedant fins a les boies, fins allà baix, allà lluny. I aleshores, quan tu entres a l'aigua, el mar sempre fa una cosa amb tu, que és tirar-te enrere.
Per tant, allà on hi ha una força sempre apareix una contraforça, aquesta idea, quedeu-vos amb aquesta idea. Sempre on hi ha una força que avança, sempre hi ha una contraforça, sigui natural, sigui algú, sempre hi ha una contraforça. Entro a l'aigua i l'aigua em retorna a la platja. I aleshores jo dic, no, però jo vull anar fins a les boies. Aleshores faig una mica d'esforç, tiro endavant perquè la meva voluntat i la meva decisió és vull arribar fins a les boies. Aleshores arribo fins a les... No arribo fins a les boies, soc camí a les boies. Però quan soc al mig camí comencen a aparèixer les veus. Però tu, qui t'ha manat anar fins a les boies? I si et perds? I si t'ofegues? I què passarà si passa un barco i no veu que tu estàs allà a les boies i... Ui, que podries perdre la vida. I si no puc tornar? I llavors comencen a aparèixer tot de veuetes que el que fan és intentar només una sola cosa, que no segueixis endavant, que et tornis a la platja i que no et moguis d'allà, que és on estàs més mona i més mona. És a dir, hem introjectat aquelles veus també que ens han posat limitacions a la vida. És el que us deia abans, ens han posat prohibicions, ens han posat límits i ens han dit el que està bé i el que està malament. I quan és l'hora de la veritat? Quan tu estàs seguint l'ordre dels teus instints, de les teves ganes, de la teva il·lusió, el teu desig. El meu desig és anar fins allà. I jo m'he aixecat per anar fins allà. Si no, no m'hagués mogut. No, m'he aixecat perquè volia anar allà. Però de camí han aparegut les veus. I les veus han aconseguit el que volen totes les veus, que és que les coses no canviïn. Aleshores, aquesta veu interior està contínuament molestant-me. Hi ha una paraula que es fa servir molt, que això em fa xantatge. M'està fent xantatge. Contínuament em nega i contínuament m'atura i contínuament no em permet que jo faci allò que vull. I d'on coi em surt, això? Veus interiors. I aquestes veus no sóc jo, però estan a mi. Un altre exemple. Posem per cas que hem tingut una discussió. La parella, els fills, companys de feina. I quan soc camí de retorn, o quan vaig cap a la feina, després d'haver-me barallat amb la parella, em passo tot el camí parlant amb qui? Amb qui parlo? Amb mi? No, amb l'altre. Faig un enorme diàleg. Un diàleg, a més, al que el matxaco. Un diàleg en el que no entenc per què està passant. I començo a fer-li preguntes, evidentment sense tenir-lo davant. I em passo tota la feina amb una remor aquí dintre i quan torno cap a casa continuo encant la conversa. No entenc per què em fa això, com és possible, i vinga papam, i pipim, i papam. És igual el tema, sigui el fill, sigui la parella, sigui... Repeteixo, és igual, podem posar qualsevol exemple. Però és simplement que ens donem compte que jo, des que m'he llevat i he tingut un incident, he tingut una situació que podia ser més o menys conflictiva, o mal resolta, o que m'ha donat un disgust, després porto el disgust a dintre tot el dia. Però no porto una emoció que em sento disgustat. El que porto tot el dia és a l'altre dintre meu. No me'l trec de dintre. No aconsegueixo treure'm de dintre la mare, no aconsegueixo treure'm de dintre el pare, no aconsegueixo treure'm de dintre la parella, no aconsegueixo treure'm els fills. I estic dialogant amb ells tot el dia, però no hi són. No és de bojos. Quin sentit té? Home, algun sentit deu tenir. Però quan comencem a rascar el sentit que pugui tenir això, aquí descobrim ja unes altres coses. A vegades ho faig servir per matxacar-me a mi mateix. A vegades ho faig servir per sentir-me culpable. A vegades ho faig servir per sentir-me jo millor que tu.
Normalment les discussions sempre guanyem nosaltres. O no? Les internes, Quan jo estic discutint amb l'altre que no hi és i estic discutint amb ell, sempre guanyo jo, sí o no? Després quan el tinc a davant, no em surt res. No em surt res. Llavors per què m'ha servit tot allò? Per posar-me jo el bo, jo sóc el bo. I tu ets el que me'n matxaca, tu ets el que em fa patir, tu ets el que em fa tot això, tu ets el que em... Aleshores, aquí anem a parar a un espai molt interessant. Ara en parlem. Us queda mínimament clar què vol dir les veus interiors? És a dir, totes aquelles veus que són diferents aspectes de mi, diferents jos. La gent parteix de la base que és un jo. I en realitat som molts jos, som diferents jos. Mai som iguals, no som igual amb tothom. La vida ens va passant, anem canviant, per tant, no som un jo. Si hem de dir que som alguna cosa, serien diferents jos. I aquests diferents jos conviuen amb mi i a vegades es barallen entre ells. Són incoherents, tenen lluites internes. I això es converteix a vegades en monòlegs, però d'això ja en parlarem després. Ara estem parlant dels diàlegs i les veus. Per tant, aquests diferents aspectes que tinc de mi, molts d'aquests aspectes s'han creat no per mi, no són jos que jo he creat, sinó són jos que m'han creat els altres, perquè m'han definit. M'han dit que jo sóc, m'han dit que jo haig de fer les coses d'aquesta manera, m'han dit que el bé és així, que el mal és aquest. I per tant, tots aquests aspectes et niuen en mi. I quan em trobo en les situacions apareixen aquestes veus. Per tant, primera idea, les veus interiors fan referència, des del punt de vista psicològic, fan referència a allò que jo he introjectat dintre meu. Queda clar, més o menys? El segon concepte, les veus interiors, també són els diàlegs que jo estableixo amb les persones que porto dintre. I el fotut és que no me les sé treure de dintre. Què seria una cosa raonada? Un cop ens hem discutit, ja en parlarem. Ja en parlarem. Quan sigui l'hora, ja sabrem, quan sigui l'hora, ja en parlarem. I no hi penso més. Per què coi haig de tornar-hi a pensar? Per què coi haig de passar-me el dia patint? Però agafem un exemple del patidor. Què fa el patidor? Portar totes les causes de patiment dintre seu. Jo sempre que truco a la meva mama, aquesta tarda he trucat i m'ha dit tengo otro frente abierto, hijo. És catalana, Però ella em diu això perquè li fa gràcia. Frente abierto vol dir tinc un nou motiu de patiment. Doncs ella cada dia té algun motiu de patiment. Però com pateix? Quina és la seva forma de carregar-se amb el patiment? Està tot el dia pensant en el que ens està passant, el que no ens està passant, el que ens hauria de passar, el que hauríem d'estar fent, el que... etc. És a dir, ens porta tot el dia dintre. No hi ha repòs, no hi ha moment que ens deixi de costat. Bé, quan veu Telecinco. Quan surt la Carrasco, ja està. Ja no se'n recorda dels seus fills. I el poema està allà. Però és el fet de dir, fixeu-vos com hem anat acceptant una cultura en la que el deure i l'obligació d'un bon marit, d'una bona esposa, un bon company, un bon pare, una bona mare, és estar patint per. I la manera d'estar patint per és portar-te tot el dia dintre. I per tant, com que et porto tot el dia dintre, tot el dia estic patint. Perquè tot el dia estic enraonant amb tu, que no hi ets. I per tant m'estic muntant pel·lícules, en forma de diàlegs. Això és carregar l'altre. Fer-me càrrec de l'altre sense que l'altre m'ho demani. Això és portar els altres a dintre sense cap necessitat. Però compte, si no em preocupo dels meus fills, sóc mal pare. Si he tingut un discurs amb la parella i no estic tot el dia pensant-hi, potser és que no m'importa. O hi ha un altre diàleg que apareix més absurd. I com van apareixent capes i capes i capes de diàlegs. I al final aquests diàlegs què pretenen? Si no el mateix que pretenen des que són petits,
que és que acabem regulant la nostra conducta. Tot això per què ho fem? Per regular-nos a nosaltres mateixos. Aquesta és la seva funcionalitat. Però fixeu-vos, m'estic regulant a mi mateix. Estic decidint coses de mi a través dels altres. Tenim en compte els altres, però no tenim en compte a mi. Clar, quan dic això, l'aparença és que això és molt egoista. L'aparença és que soc un despreocupat, que soc molt fred, que soc un frescals, que no tinc sang, que hauria d'estar patint, que hauria d'estar-me preocupant, que hauria d'estar tot el dia vinga, i diàleg aquí, i li diré, i farà, i per què fa això, i fer-me preguntes, i pam. Però pregunto, per què serveix tot això? Si no és per causar-me, quedeu-vos amb això, m'estic causant coses a mi mateix, em causo dolor, em causo patiment, em causo culpabilitat, em causo narcisisme, posar-me jo per sobre de l'altre. Fins i tot regulo la meva agressivitat imaginant-me que destrosso dialectalment. I tot això s'acaba quan tens la situació real davant. Uau! Llavors, la gran pregunta que ens hem de fer és: val la pena? Té sentit invertir tantes hores de pensaments, de patiments i de donar-li voltes a les coses perquè al final acabem fent una altra cosa? Si realment tot allò que ens posem al cap, si realment totes aquelles coses que nosaltres manifestem perquè les hem pensat 1000 vegades, succeïssin tal com nosaltres les pensem perquè estan ben pensades, el món funcionaria perfectament. Però si us preguntés i em contestéssiu sincerament, probablement em diríeu que la gran majoria de vegades que esteu donant-li voltes a les coses i pensant-les de determinada manera no surten com les heu pensat. Aleshores, per què no comencem per aquí? En lloc d'atabalar-me, en lloc d'enfosquir-me, en lloc de patir, en lloc d'estar portant tant els altres a dintre, que una cosa és portar-los al cor. Jo els porto al cor. Clar que sí. No estic dient foragitem-los. No, els porto al cor. Que és on han de ser, els que estimo, els que vull. Però no cal que els carregui. Perquè aleshores em converteixo en una persona necessària per ells. Em converteixo en algú que està carregant i després es queixa. És que vaig molt carregat. És que tot ho haig de fer jo. Resulta que et passes el dia resolent les necessitats de tot el món i després et queixes de que no fan res per tu. O et queixes de que vas massa carregat. Home, clar que vas carregat. Si vas carregant amb tothom, amb els seus problemes, amb els seus mals, fins i tot et fas càrrec de les coses que han de fer, fins i tot els hi tapes allò que haurien de fer i no fan, i ho fas tu. És a dir, vinga a carregar. Tot comença per les veus interiors. Per tant, comencem a prendre una mica de consciència de que la nostra ment fa això, fa aquest joc, utilitza aquest fet dels veus interiors. Primera perquè tenim autoconsciència, i això és fabulós, tenim autoconsciència. Som autoobservadors de nosaltres mateixos. Però això no ha de ser un motiu per causar-nos ni patiment, ni causar-nos culpabilitats, ni causar-nos dolors, ni causar-nos problemes i conflictes amb els altres. Això simplement és que ens n'adonem. Me n'adono. Per què? Perquè això és la meravella del que som. Consciència. Capacitat conscient. Capacitat d'observar. Testimoniatge. Ara,
Jo porto dintre totes les coses que he anat heretant, porto dintre totes aquestes càrregues dels que han estat amb mi, de les relacions que he tingut, de les nòvies que he tingut, de les persones amb qui he estimat, i totes les porto dintre i totes em parlen. Ja m'enteneu, no parlen totes hores perquè això seria un batibull. Sinó que encara estic allà, encara m'apareixen expressions, formes, i tot això al final provoca que jo em senti d'una determinada manera i m'autoconcepti a mi d'una determinada manera. Bé, avui ja sabem que és la ment que funciona així. Per tant, ha arribat un moment que ja quan som capaços de poder parlar de com funciona la ment i de donar-nos en compte de que tenim veus interiors i que aquestes veus interiors resulta que estan fetes dels altres en nosaltres i que som capaços de donar-nos en compte que això succeeix fonamentalment pel fet que som autoconscients. Jo aquí ja puc començar a fer alguna cosa. No en sóc una víctima. No és la manera natural de ser dels humans. És una manera simplement funcional. És una manera, fins i tot diríem que mecànica. És una forma en què la nostra ment ha après a funcionar. Però no té per què ser així. Sortosament tenim una ment creativa, una ment que és capaç de canviar les coses i de crear-ne de noves. Per tant, no tenim per què ser així. Ni tenim per què estar funcionant així. I avui tenim aquesta gran oportunitat. No obeeixis els productes de la teva ment. Desobeeix. Observa-ho i deixa-ho estar. Mira-t'ho, però no actuïs. No et deixis portar pel que et ve, perquè a vegades ens sembla que allò que ens passa pel cap o ens ve emocionalment és la màquina de la veritat. No és la màquina de la veritat. És la veritat dels altres. I aquí és on apareix el judici, apareix la consciència moral. I molta gent confon la consciència moral amb la seva consciència. La consciència moral, Freud en el seu moment li va dir el superior. Tenim un inconscient, allò inconscient, tenim un conscient, petitet, per cert, molt petit, en comparació a l'inconscient, molt petit, i tenim un superjo. I el superjo, simpàticament, jo li dic els ulls de gran hermano. És a dir, la mirada dels altres sobre tu. I el fet que sentim que tenim una mirada dels altres sobre nosaltres ens crea molts diàlegs interns. Vols dir que em voldran? Però si faig això potser em rebutjaran. Quina vergonya si sabessin que jo faig això. Quantes i quantes coses deixant de fer abandonem, tot i desitjar-ho, pel què diran. I aquest què diran són unes altres veus també interiors. Però aquestes no són pròximes, aquestes no són de persones properes, no són el papa, la mama, no els sé distingir com a propis, però són com una mena de veu de la consciència de tothom. Si el món sabés el que jo faig, quina vergonya. No suportaria que em critiquessin. No suportaria saber que parlen malament de mi. Veieu? Tot això és un diàleg. Estic dialogant amb algú, però algú que no és algú, sinó és la gent. Els altres. Aleshores, fixeu-vos com jo estic regulant la meva conducta a través de les veus dels altres que venen amb mi, que ja venen de la família, les que venen de les relacions que he tingut i les que venen de la societat en la que he vist. Per tant, tots estan aquí dintre, massa gent. Massa gent emprenyada.
Aleshores, una tasca fonamental de l'autoconeixement justament és aquesta. Com jo començo a distingir les veus interiors i començo a separar-les i sobretot començo a donar-me compte que aquestes veus no són res més que els altres en mi, però que jo no em puc definir, no sóc aquestes veus, ni aquestes veus són la màquina de la veritat. I per tant, puc perfectament escoltar-les i decidir no obeir-les. Escoltar-les i dir, d'acord, ja t'he escoltat. D'acord, gràcies, àvia. D'acord, ja ho tinc en compte, però no fer una mimalada. D'acord, ja ho tinc en compte. Però prou, posem-hi sordina. Perquè si no, sabeu què passa? Que al final de tot acabem confonent la veu de la consciència crítica, que és la veu dels altres en mi, amb la meva pròpia consciència. Aquesta és la gran trampa. Estic confonent les veuetes que em parlen amb la veu de la meva consciència. La teva consciència, per començar, no parla. No parla. No diu coses. Que si ets, que si no ets, que si hauries, no te l'hauries. Hauries de. La veu de la teva consciència no parla. La veu de la teva consciència no és veu, és adonar-se, res més. És consciència pura. És capacitat d'adonar-se compte. En canvi, quan estem jutjant-nos a nosaltres mateixos i ja estem entrant en el joc del personatge, allò que soc i no vull ser, i per tant, tot el dia m'estic dient allò que hauria de ser per ser qui jo voldria ser, que no ho seré mai. Aleshores, no acabo de ser qui soc perquè no m'agrada. Aleshores, haig de ser un altre. I aquest altre és un jo ideal que resulta que tampoc no existeix, però que crec que jo hauria de ser. I com que no ho acabo de ser mai, tinc una veueta crítica que tot el dia em fa nying, perquè sigui aquest ideal que no acabo de ser mai. I com que no acabo de ser mai, sóc un jo idea que acaba autodiant-se a si mateix. No m'agrada, no em suporto. Qui t'està dient això? Qui és que està jutjant així? No et dones compte que des de petit potser has tingut algunes figures molt properes a tu que t'han tractat amb molta exigència, que han estat molt durs amb tu, que sempre t'han estat comparant amb els altres, que sempre et parlaven del veí o et parlaven d'aquell o d'aquella, com aquella és la bona perquè veus, aquella sí que estudia, aquella sí que ho fa, aquella sí que arriba. I tu, què? Tota la vida tractats com algú que no som prou i per tant hauríem de ser algú que no acabem mai de ser. Està ficat en aquest joc i està ficat en el joc del personatge i això és el que hem de dir prou, això avui en dia ja ho sabem, prou. I tot això s'organitza en forma de diàlegs interns. D'aquí la importància d'escoltar-nos, però no escoltar-nos per fer-nos cas com si això fos una veritat, sinó d'escoltar-nos per donar-nos en compte del xou que tenim aquí muntat. I a partir d'aquí podem dir, d'acord. Tot això que us he explicat és en format diàlegs. També us podria parlar dels monòlegs. Els monòlegs són diferents. Ja no parlo amb algú. No m'estic barallant amb algú. Sinó estic parlant amb mi respecte a com estic portant la vida, com em sento a mi mateix, si estic vivint el que vull viure, si crec que puc millorar coses, o senzillament em dedico a reflexionar, que a alguns ens agrada molt ser ja preferits, i ens agrada reflexionar sobre la vida i fer, com qui diu, gotjos intel·lectuals, que és anar desvetllant, anar descobrint coses que ens agraden. Uau, quan descobreixes una cosa, dius, no ho sabia, que guai, que maco, que bé. Però això és un monòleg. I compte que el monòleg pot estar encobrint un diàleg.
perquè el fet de parlar-me a mi i només tenir com a centre a mi, si és per jutjar-me, si és per matxacar-me, si és per fer-me sentir culpable, si és per portar-me a la desconsideració del que soc, aleshores tingueu per segur que no és un monòleg. Està algú parlant per tu. Descobreix quina és aquesta veu que et parla. És la teva controladora? És la teva consciència controladora? Per tant, hem d'anar observant aquests diàlegs interns i els monòlegs entendre'ls com l'aspecte que se m'ha donat de consciència de mi mateix que em serveix per donar-me compte de que jo tinc una natura en mi, hi ha quelcom en mi que és en mi però que no sóc jo, però tampoc són els altres. Com? Si sóc capaç de transcendir la ment i sóc capaç d'anar una mica més lluny d'aquests diàlegs i aquestes veus que em parlen, que he introjectat, i entro a la dinàmica del monòleg, i en el monòleg començo a callar la veu, i en lloc de parlar, i que això, repeteixo, va molt bé per filosofar, és fantàstic, va molt bé per fer reflexió, va molt bé, és extraordinari, i repeteixo, fer gotjos intel·lectuals és fantàstic. Però hi ha una altra veu interior que només la puc captar des del silenci. Aleshores, fixeu-vos, ja no és diàleg, ja no és monòleg, és una dimensió a la que em sento cridat a compartir algun aspecte meu que desconec. I que només el trobo, només el desvello a través del silenci o a través d'haver incorporat a la meva vida de fora paraules, creences, formes que han desvetllat en mi quelcom que es converteix en un misteri interior. Uau! Alguna cosa s'obre aquí dintre. Alguna cosa em parla, però no té veu. No és la iaia. Alguna cosa em parla aquí dintre, però no té nom. No el puc col·locar. Tampoc és la societat, tampoc és la gent. Però hi ha alguna cosa que es mou aquí dintre, no ho puc negar. I aleshores aquí on entra en l'exploració no del diàleg, sinó de l'escolta. I això ho transfigura tot. Perquè aleshores obro un espai interior que en lloc d'escoltar veus o d'escoltar-se a si mateix, diàleg o monòleg, el que fa és deixar-se en pau. Ni em parlo de mi, ni estic pendent i carregant els altres. Estic simplement escoltant. I què escolto? El silenci. I en aquest silenci sento que quelcom em parla, però no en paraules. No és un diàleg tu i jo tu, sinó més aviat és una conversa que jo faig en el silenci. Com si aquest silenci m'escoltés, m'entengués i m'estimés. Aleshores, quan aconseguim passar de la cridòria de la ment, el pensament
i el rebombori emocional que crea el pensament, perquè pensament i emoció, això va tot lligat, Vull dir, això no hi ha separacions, això va una cosa amb l'altra, i aquí, per molt que li fotis aquí, per molt que li fotis aquí, això és un rebombori, en forma de diàleg, i depèn del llenguatge. Però quan aconseguim acallar les veus interiors, què queda? L'interior. Queda l'interior. Sense veu. I aquí és on comencem a descobrir que nosaltres tenim una naturalesa, que no és aquesta naturalesa feta d'aquestes càrregues psicològiques, que no tot és la nostra ment, que no tot és la nostra psicologia, sinó hi ha quelcom que ens porta a una profunditat, a uns nivells de aprofundiment, que no es basen ja en diàlegs, sinó es basen sobretot en l'escolta. L'escolta. El silenci. La quietud. I em passen coses. I em sento de determinades maneres. Hi ha una pau en mi, hi ha un amor en mi, hi ha un acolliment. I començo a confiar en aquesta part de mi. I començo a fer-li lloc a aquesta no veu, però com si fos una veu interior que em diu coses. Però no me les diu dialogalment. No és un llenguatge com a tal. No té una lògica. És intuïció. És imatges. És pura percepció. És quelcom intern que no li puc posar paraules. Justament aquesta és la gràcia. Allò que visc no li puc posar paraules. Uau, que bo! Però en canvi es manifesta, es revela, es fa present en mi. I aquí és on se'ns dona l'oportunitat de fer el viatge que va de la ment que està ficat dintre d'aquests conflictes que tots són generats per les nostres veus interiors. Quan comencem a baixar cap al terreny de les emocions i també ens donem compte que això és com una mena de focs artificials que ara pugen i ara baixen, ja és com una nòria que puja i baixa. I quan això aconsegueixo també ja no identificar-m'hi tant, calmar una mica, aleshores les veus van callant. Van callant. I aquí se m'obre la gran oportunitat de fer el viatge que no és el viatge de la ment, que no és tampoc el viatge del cos, les meves hormones, les meves emocions, sinó que és el viatge de l'ànima. I l'ànima, almenys com jo l'he entès, i sempre m'ha agradat molt la visió platònica, sempre m'ha agradat molt veure l'ànima com les dues cares, una sola, una unitat, l'ànima, però amb dos cares, amb dos facetes. I una cara és la cara de la psique, és la cara d'allò que és absolutament mental. Per tant, la nostra ànima, al final, què és? Aquesta consciència de nosaltres mateixos. Per tant, l'ànima acaba sent el mirall on ens reflexem nosaltres. És el reflex de nosaltres mateixos. Per això, l'ànima ens està veient contínuament, ens contempla i contempla el que vivim. Ara, el que vivim des d'aquí. Des d'aquí. I això està fet de la primera part que us he explicat. Ara, l'ànima també té un altre rostre, també té una altra funció, que és l'espai on no hi ha veus, no hi ha soroll, perquè allà és com un espai, és una espaiositat, és un buit. I és un buit que fa espai, perquè allà hi penetri el que en diem l'esperit. Cada tradició té els seus noms.
no m'hi entretinc molt perquè llavors posaria també veus, posaria paraules a lo que cada tradició li pot paraules diferents. Per tant, per no liar-nos en paraules, simplement sabem que molt sovint, quan hem estat en moments atrapats, en moments de molta impotència, en moments de molta pèrdua, sobretot en moments en què l'ego, aquest cap mental que pensa, ha desaparegut perquè estem tan ensorrats, estem tan fotuts, estem tan malvestats, que no ens queda res. I quan no ens queda res, resulta que descobrim que sí, encara ens quedava una cosa. Però descobrim en aquell moment, descobrim que quedava aquell espai interior. I de cop i volta aquell espai interior s'omplena. I s'omplena de quelcom que no ho entens. I que li diem misteri perquè no sabem com explicar. És a dir, no tenim paraules. I aquesta experiència és la que cada cop més i més gent, a través de les dinàmiques, de les pràctiques de l'autoconeixement i a través de les pràctiques de la meditació i a través de continuar aquells que ho han triat amb recorreguts religiosos, van desvetllant internament. I aquest desvetllament intern és el que comença a sostenir-nos més enllà del nostre cap. Per tant, hem anat assolint la capacitat de passar d'una llarga era que portem d'ençà fa uns quants segles, que ha estat l'era racional, la força que l'ha tingut la raó, la força que l'ha tingut la voluntat, la raó i la voluntat. Hem creat una societat que subjecta sobre el raciocini i la voluntat. Per tant, endavant amb el que nosaltres ens proposem i amb el que volem i tirem endavant i força, atxes i racionalitat, sobretot racionalitat. Ei, no estic dient que això està malament, no estic dient que això no, estic dient, això ens ha calgut. Però ja portem un temps cap aquí que la consciència de cada cop més i més gent comença a tombar cap a un altre lloc. I ja no li interessa tant que l'expectativa, la perspectiva de la vida estigui sustentada en el raciocini i en la pròpia voluntat. Si jo m'ho proposo, si jo m'ho proposo, si jo m'ho proposo. Miri, ens proposem moltes coses i en fem ben poques. I no em feu entrar en política. Ens proposem moltes coses, moltes. Tenim el pap ple de coses que voldríem fer, que ens diem que hem de fer, i no en fem gaires. Aquesta és la santíssima realitat. No de tothom, però tampoc conec ningú que tot el que s'ha proposat i tot el que ha volgut, tot ho ha aconseguit com ha volgut. No conec ningú. Per tant, hi ha quelcom que ja ens va desvetllant un camí que no està dissenyat per la ment i la pròpia voluntat, sinó que és una espaiositat interior que ens acull i que ens permet una nova qualitat de viure. No és que sigui nova, és de sempre. Però avui la podem explicar, la podem viure i la podem entrar-hi des de molts espais que abans no existien, perquè això era estrictament exclusiu del món religiós. I semblava que la vida espiritual només podia ser una vida en els monestirs, o en la vida sacerdotal, o en la vida de monja. En canvi, avui molta gent està abraçant una espiritualitat quotidiana, una espiritualitat del dia a dia, una espiritualitat que s'incorpora en el fet diari d'una vida que també pot ser dedicada a fills, a família, a treballs, etc. Per tant, com anem incorporant a poc aquesta forma de dir-ne una consciència més desvetllada. A mi no m'agrada dir nova, perquè tenim la tendència sempre a fer coses adamistes. Sempre estem descobrint coses noves, però està tot descobert. L'únic que li canviem potser la cara, les formes, trobem altres maneres d'arribar-hi. I avui la gent vol apropar-se a aquestes experiències espirituals amb pocs intermediaris, per tant amb poques veus. No vull masses veus, vull desvetllar-ho, vull descobrir-ho, i a més avui en dia tenim ja molts espais,
moltes metodologies que ens hi ajuden a apropar-nos. I tard o d'hora descobrireu una cosa curiosa. Gira el món i torna al bord. I descobrireu una cosa fantàstica i direu, vale, ara que jo ja més o menys alguna cosa intueixo, alguna cosa m'arriba, ara vull saber més, vull més d'això. I llavors què fareu? Anireu a buscar les veus. Anireu a buscar les veus. I anireu a buscar la paraula. La paraula de Déu, la paraula del Testament, la paraula del Buda, la paraula del Krishna no sé quan, la paraula del mestre, la paraula del iogui, la paraula del Gurdjieff. Anireu a buscar paraules. I si no, escoltareu el Borja Vilaseca, el meu amic. És a dir, anirem a buscar paraules, anirem a buscar que ens expliquin, anem a buscar que aquí dintre torni d'alguna manera a que tot tingui un cert sentit. Per què? Perquè necessitem la paraula com a fet narratiu, perquè necessitem trobar sentit a les coses, perquè necessitem organitzar-les d'alguna manera. I per tant, aquest és el recorregut. Ni se m'havia acudit que la conferència anés per aquí. Però aquest és el recorregut. Comencem per el soroll de les paraules que són necieses, paraules buides, paraules insanes, paraules buides, paraules dels altres, sobretot paraules dels altres. Això ho diu el Pujol, no? Diuen. Doncs diuen, els altres diuen, tothom opina, tothom parla, avui en dia molt xerraire, tothom parla. I al final ningú passa tot. També la gent que avui en dia està en l'autoconeixement i l'espiritualitat també va molt carregada de paraules. Quantes persones jo he hagut d'aclarir-los unes quantes coses perquè venen amb el pap ple. Ple del que se suposa que han de ser i han de fer una vida harmònica i fer ioga i beure te i posar incensos a cada hora i fer postacions. I clar, diuen, no tinc temps de tot i em sento malament. Pateixo perquè no arribo. Però per què ho has de fer? Home, esclar, que veig que els mestres, veig que la gent que està més d'allò ho fan. Ja estem un altre cop caient en la mateixa trampa. Necessito veus, que em diguin què haig de fer. Que m'expliquin com ho haig de fer. Aleshores estic dient el mateix que el papa i la mama. Estic introjectant les veus dels altres perquè jo vagi descobrint com ho haig de fer tot això. Per què? Perquè és la manera que ho he fet tota la vida, fotent-me les veus dels altres, carregar-me la veu dels altres i actuar segons les veus dels altres. Ja prou. Com aprendre a escoltar la teva pròpia veu. I això només serà quan acallis, quan aconsegueixis callar totes aquestes veuasses que et parlen contínuament i siguis capaç d'abraçar el silenci interior. I que quan et parlis sigui per fer un monòleg creatiu, que sigui un monòleg que et serveixi per descobrir, desvetllar, perquè puguis facultar això que se'n diu intel·ligència i puguis d'alguna manera donar gracera i sentit a la teva vida, perquè tu ho raones, perquè tu dones compte, no perquè els altres ho diuen. I quan has fet aquest camí del monòleg intern, anem cap al silenci. I des del silenci desvella la quietud, desvella la pau, desvella la plenitud en el buit. I quan l'hagis començat a intuir i a desvetllar, tornaràs a buscar paraules. Però ho faràs des d'un altre lloc, perquè ara no buscaràs paraules que et diguin què has de fer, sinó ara buscaràs paraules que li donin més sentit a això que dius, que puguin ajudar-te a explicar-te millor què t'està passant. No que et diguin què has de fer. Que aquest ha sigut històricament l'error d'aquells que han volgut crear excessives dogmes i consignes i ens han volgut adoctrinar a partir d'aquí. Ja no volem adoctrinaments, no els volem. No ens valen les veus adoctrinadores. Volem desvetllar per nosaltres mateixos, però per poder-ho fer, primer haig de desvetllar en mi la meva pròpia veu, haig de ser jo, m'haig de trobar en mi, però aquest mi no són les meves veus. No confongueu aquest m'haig de descobrir jo amb un jo psicològic, per l'amor de Déu, perquè aquesta és la gran trampa de l'autoconeixement. És aquesta i no una altra. Si jo
considero, jo, Xavier, em poso a fer autoconeixement i començo a descobrir coses que són millors i que hauria de ser, i començo a dir, Xavier, és que tu no ets així, hauries de ser, va, comença a treballar perquè siguis així. Estic treballant en un lloc em crec que sóc jo, i aquest és l'error. Si el que estem treballant és no jo, no jo. El jo, l'ego, és merament funcional. És una arquitectura cerebral que tenim, que ens va molt bé pel dia a dia per resoldre problemes. Per anar a comprar el pa, per fer projectes, per crear, per tenir capacitats intel·lectuals o intel·ligència. En general hi ha intel·ligència. Però el tema no va per aquí, no és intel·ligència només ens cal. Però no és només això. L'ànima és intel·ligència i és voluntat, però voluntat com a sentit, no voluntat com a esforç. Jo ho faré, serà com jo vull. No. Deixa't portar. Deixa't portar. A més, sabeu, és una mica, fins i tot, com dir-ho, és més fàcil. Si et deixes portar, no hi aparelles amb ningú. Si et deixes portar per la vida, no hi ha conflicte intern. Quan hi ha conflicte? Quan no vull. Quan no m'agraden les coses com són. Quan el canvi no m'agrada i m'hi torno i em giro, llavors hi ha conflicte. Conflicte amb mi, conflicte amb l'altre, que després passarà per les veus interiors, etc. Però si és més fàcil, si vius més lleuger, si l'experiència d'aprofundiment és una experiència de lleugeresa, em sento lleuger, em sento... Per què? No em complico l'existència. No em passo el dia resolent les meves veus interiors. No em passo el dia obeint els meus programes emocionals que em fan córrer anar cap aquí, cap allà. No. No em deixo portar. I quan arribem a aquest punt és quan un fa una decisió increïble, que és quan un diu que la meva voluntat sigui la teva. Uau! Perquè aleshores jo estic dient el que vingui de tu és el que faré. El que vingui d'aquest silenci, el que vingui d'aquesta intuïció, el que vingui d'aquí, ho faré. Però fixeu-vos, no ho estic fent com una obediència cega, no ho estic fent perquè és més fàcil, que us he dit. Ho faig perquè és la meva voluntat. La meva voluntat és que sigui la teva voluntat. Per tant, quan entrem en aquest àmbit és quan un ja comença a fer-se més lleuger, perquè aleshores va acollint la vida tal com és. Ja no es baralla ni amb la gent, ni amb els veus, ni amb... No, ja no té aquesta inquietud. Senzillament està. I des d'aquí va procurant viure, entenent aquesta inspiració, entenent això que ens va venint de dintre. Ara, això és un espai interior que hem d'aprendre a fer. I cadascú, l'espai que li faci és el que viurà. Si li faig un espai petit, viuré una miqueta d'això. Si li faig un espai molt gran, viuré molt espai d'això. I això només depèn de nosaltres mateixos. I un dels primers passos per assolir-ho probablement sigui començar a fer callar les veus interiors per dedicar-me només a l'escolta del silenci. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
No sé si hi ha algú que vol... Hi ha alguna pregunta o ja no? Sí? Si hi ha... No m'he explicat tant, però si hi ha algú que digui home, em vull aclarir, jo encantat. És que m'enrotllo tant que es posa que ja tens poc. Volies preguntar? Està molt clar. Està molt clar, millor. Doncs, digues. Sí, el jo i el superior. El superior és la consciència moral. Totes les persones vivim en societat i les societats ens marquen una certa manera de viure la moral. Per tant, allò que està bé i allò que està malament. Aleshores, el ser humà, el fet de viure civilitzadament, és a dir, viure en comunitat, inevitablement apareix aquest aspecte de la seva psique, que és l'aspecte de tenir en compte la consciència moral. Això són veus elaborades. Aleshores, això són veus que Eric Berne, que és un famós, dels més reconeguts psicoanalistes remutats, va crear l'anàlisi transaccional. I l'anàlisi transaccional utilitzava 3 veus per si us interessa. Les 3 veus interiors, que són les 3 veus de les 3 peces de la ment, que són el nen, l'adult i el pare. Entenem per nen el nostre instint. Llavors, quan nosaltres diem ai, t'agrada una pizza, avui hem fet una pizza, ai, una pizza, vull menjar pizza, això m'està sortint la ment. Però llavors em surt el pare. El pare no és el meu pare, és la consciència social. Escolta, que ve l'estiu, que estàs bacó, que a veure si fas el favor de menjar porqueries, no tens consciència perquè estàs menjant porqueries, llavors m'està parlant una veu que és consciència moral, que em responsabilitza, que em renya, que d'alguna manera vol que jo em faci responsable de coses. I el del mig, l'adult, és el que hem de fer créixer, és la veu que podem fer créixer. És la veu que diu, bueno nen, ja avui no toca, dissabte. Ara, si també em ve de gust i mengem, tampoc no passarà res. És a dir, posa aquí, és com el que posa ordre entre aquestes 2 veus, que són les veus del nen o la nena, i les veus del pare, entesa com la consciència social, Déu, el bé i el mal, coses d'aquest tipus. Per tant, sempre que parlem de superació, parlem de consciència moral. I la consciència moral es limita al dilema bé-mal. Faig bé, no faig bé. Si no estic pensant en els meus fills que tenen ara un problema, estic fent bé. No hauria d'estar patint una mica més. Potser som molt freds, no? Si no hi penso. Veus? Que està parlant és el pare. Per tant, crec que queda clar, no? Superjo. Sobretot a nivell de les veus, l'únic que heu de fer és no confondre les veus que us parlen amb la veu de la vostra consciència. La vostra consciència no té veu. I el jo conscient seria l'adult. El jo conscient és el monologuista, que és el que diu, a veure, què vull? Què vull? Què hem de fer? El que costa més d'entendre, si pensem molt, és aquesta última dimensió que s'ha d'introduir, que és aquest vull. Sí. Això sí que ja desapareixem. És que d'alguna manera el treball, sobretot en una etapa de la vida, però que ja no m'atreveixo a dir, perquè abans dèiem la segona etapa de la vida, però avui veig que hi ha molta gent jove que ja ho està vivint. Per tant, no podem dir que és una etapa de la vida, sinó és un segon naixement, és la decisió de néixer des d'un altre lloc diferent del que jo he nascut, perquè com he nascut ha estat a través d'introjectar tot el que m'han ensenyat, tot el que he viscut, i tot això ho porto dintre. Però tot això que porto dintre no ho he decidit. En canvi, la segona part de la vida és quan jo ja començo a dir no, ara vull viure decidint-ho jo. No les veus, sinó jo. Ara, jo, qui sóc? Llavors aquí ve la gran pregunta que tota la vida s'han fet els grans mestres, que avui en dia ja no ens preguntem tampoc qui sóc, sinó sobretot què sóc. Què sóc? Aleshores aquí això ens porta a explorar. Una última cosa, Carol. Abans d'un dels teus llibres que comences parlant de que hi ha un matemàtic que surt en una pel·lícula, no? Sí, el de la mente maravillosa. I ho veus, i ho veus, com va resoldre ell?
Ell va resoldre la seva esquizofrènia a través de fer un acte de consciència. I l'acte de consciència va, quan dic va resoldre la seva esquizofrènia, no vol dir que la resolgués. Ell va seguir sent esquizofrènic tota la vida. Premi Nobel. Naix. Ell es va adonar que amb el pas dels anys els personatges de la seva imaginació que ell veia reals no creixien, no maduraven, sempre eren igual. La nena sempre era nena, el militar sempre militar, no creixien. Per tant, adonar-se, fixar un acte de consciència, adonar-me de que aquests que jo veig no canvien. Això és el que el va afavorir, li va ajudar a poder distingir els productes de la seva ment d'allò que passava realment. Aleshores, és això, és aquest adonar-se. Ara aquí podríem utilitzar-ho per dir allò de despertar. Despertem el que és real, no caiguem en el somni, no estiguem atrapats en aquestes fantasies que ens construeix la nostra ment, com ell, que tenia unes fantasies, però que passa que ell les veia realment. I va continuar tenint-ho tota la vida, si ell va morir tenint esquizofrènia. Però, en canvi, no la va patir com l'havia patit la primera part de la seva vida. Endavant. Llavors es pot dir que a través de la inconsciència del silenci, de l'escolta del silenci, desmantelleu la inconsciència, passa a mantenir més part conscient. No, o sigui, quan fem espai interior, això potser és una mica complicat, però ho explico en un moment, però no vull tampoc allargar. Quan fem aquest espai interior, el que es va desvetllant en nosaltres justament són aspectes del nostre inconscient. El nostre inconscient no és, com s'ha volgut fer entendre, un espai psicològic de tortura, és a dir, on es guarden els nostres instints, els traumes, les coses lletges i fosques. Això només és un aspecte del nostre inconscient personal, però dins de l'inconscient de les persones existeix l'inconscient col·lectiu, que vol dir, nosaltres som hereus no només de les veus de casa, sinó receptors de tots els arquetips, els motllos, les imatges que han constituït l'evolució humana. Per tant, en nosaltres, quan hi ha silenci interior, sovint s'expressen aspectes en forma d'imatges que no les entenem. I en aquell moment, quan ens apareixen aquests aspectes, vol dir que hi ha aparició de l'inconscient. Igual que els somnis. Els somnis són aparicions del nostre inconscient. Però això no ens ha d'espantar ni veure com una cosa que hem de defugir, sinó al contrari. Se'ns obre un enorme espai per dir, ei, lo real en mi va per tu. Llavors, deixa't seduir per aquest inconscient, una altra cosa és viure atrapat en ell, però deixa't seduir per aquesta part perquè desvetllaràs aspectes que estan en tu i només potser en tu que ets capaç de captar d'aquest inconscient col·lectiu. Per això dic que és un tema ja una mica, però és molt ric perquè a partir d'aquí tu vas construint un dintre que em recorda molt sovint el poema de Miquel Martí Pol, que diu, no em traieu el somni, perquè d'això en sé molt, perquè no he trobat una altra manera de fugir de la crua i feixuga realitat, entesa com allò que passa fora. Aleshores, el somni, que no és només el somni inconscient, sinó la capacitat de crear el teu món, és aquí on està el nostre treball en aquesta segona etapa de la vida. Construir el nostre món intern, del qual en part hi ha coses que em vindran i en part hi ha coses que jo voldré de l'imaginari que he tingut al llarg de la vida. I ja m'estan bé. Però ho vaig construir interiorment. No és algo que em ve donat, ni és algo que trobaré aquí fora, és algo que haig de construir aquí dintre. Una pregunta. Aquestes veus interiors que comentes poden generar addicció? És a dir, jo em trobo personalment que aquestes veus a mi em creen addicció fins al punt de que quan estic en el silenci
Sí. Han ser profundament incòmodes. Sí. Molt. Sí. Llavors, el fet de cada vegada es pot fer que sigui com l'efecte a tornar-ho. Totalment d'acord. És a dir, no podem evitar, no totes les persones pensem igual, ni tenim una ment que produeix el mateix tipus de pensament. Hi ha moltes persones, moltes, per tant no són pocs, que la seva ment, donat el seu sistema nerviós i cerebral, per tant, és la constitució bioquímica del seu cervell, tenen un pensament tendent a l'obsessió. És a dir, que és un pensament obsessiu. No que s'obsessionin amb coses, sinó que el propi pensament és obsessiu, perquè és un pensament que està pensant en si mateix contínuament. La facultat de ser conscients de nosaltres mateixos té aquesta tortura, que podem convertir-nos en una mena de cercle tancat en el que sempre estem pensant en nosaltres mateixos, no de nosaltres, sinó del propi pensament. Aleshores, quan hi ha un tipus de pensament d'aquest tipus, això dificulta la pràctica del silenci, la pràctica de la meditació, la pràctica de certs aspectes que tenen a veure amb el silenci. Per tant, requereixen un entrenament que hauràs de fer una mica més de treball que pot ser un altre, sobretot amb tècniques de mindfulness, que vol dir aprendre a tenir la consciència posada en ara i aquí. Per tant, és la disciplina i el domini de la teva atenció. La teva atenció està robada per les coses que el teu pensament et porta. Llavors, com aconseguir que no te la robi, sinó que l'atenció la dominis cada cop més tu, i no el pensament. I quan estiguis en actitud de silenci i això t'inundi, deixa que t'inundi. És com dir, els deixo, però els veig, els deixo passar. El que no seria del tot bo és que quedessis atrapat dintre del pensament, sinó simplement que el vegis. Va, em deixo inundar una estona. Va, inunda't, que et vingui tot. Prou, ja està. Ara només els veig, els contemplo, els deixo passar. Com que veu passar núvols o veu passar cotxes. I si m'has de passar una bona estona així, passa una bona estona així. Però val més aquest joc de desidentificació, perquè això et portarà a treballar la disciplina de l'atenció. I la clau és l'atenció. Quan tu vagis disciplinant l'atenció, podràs cada cop ser més hàbil amb aquestes coses. Ara, comença potser amb consciència plena de cada moment, que és la millor tècnica que s'ha parit davant del pensament obsessiu. Algú? Sí. El jo conscient és el que realment ets tu. Jo quan parlo d'un vídeo faries això, però la societat no t'ho permet fer això. Perquè tu, si actuessis com el teu jo t'està dient que hauries de fer-ho, o que t'agradaria fer-ho, les normes, les pautes, el sistema no t'ho permet. Estàs tot el dia amb hipocresia, perquè has de parlar amb gent que no ho suportes, fer coses que no tenen temps de fer-les. El teu jo conscient és el que realment tu ets. Sí. Però la societat no t'ho permet. Sí. Jo no identificaria tant el jo conscient com el que jo soc. Simplement dic, el jo conscient em permet tenir aquesta capacitat d'observar-me a mi mateix. Més que definir-me. Jo no em definiria tant des d'aquí, però ho entenc, està bé. Mira, jo sobre això només et diré una cosa. T'entenc. I probablement tens raó quan dius la majoria, com deia Shakespeare, estem fent el gran paper de la vida en l'escenari del món, no? Per tant, qui més està fent el seu paper. Però la clau per mi no és haver de resoldre si em mostro o no em mostro, si faig el que la societat espera o no, que això és una decisió personal que prendràs, sinó que les coses de fora t'inquietin poc. Si haig de fer el paper, el faig, però m'inquieta poc. Per què? Perquè el que m'importa és activar el meu intern. I quan jo visc més activat internament, el de fora ja no em mou tant. I quan toca fer, doncs toca fer. Sempre que pugui decidir millor, perquè evidentment un va vivint la vida, que sobretot ja més de gran, que pugui viure com vol. Dit això, repeteixo, no es tracta de decidir que jo hagi sigut una mena de naturalitat tota hora i amb tothom.
visc a dintre actiu, visc a fora indiferent, que no passiu, ni insensible, sinó indiferent. El món és així. M'explico? Per tant, que em bellugui poc. L'edat ajuda. Sí, senyor. Molt bé, sembla que ja estem, no? Ja esteu inquiets, ja volem fer reclamar. Fem d'allò final. Bueno, doncs res, sí. Doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. Farem el sorteig del llibre, val? El Xavier ens ha recomanat aquest. Ali, m'explica ben entiendes. Està bé. A veure. No miro, Es queixen els de... És que m'aviso el remeno. El 42. Molt bé. Has fet una foto? Fem una foto. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Doncs ara ja us convoquem per al proper mes de juny, que ja serà la darrera de les conferències d'aquest 18è cicle. Ens acompanyarà la Cristina Milian, és una noia que l'any passat va venir, que es va parlar de numerologia, i aquest any ens parlarà de l'arbre genealògic. És una noia així, molt trempada també. Que bé. Vam riure molt. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots.